Jo vaig conèixer Don Bosco i els Salesians quan vaig començar a ser alumne de batxillerat i aquella experiència va despertar en mi una vocació que em va empènyer a dedicar la meva vida a acompanyar persones, processos vitals, processos de fe. Per mi és el fet de descobrir que la meva vida cristiana només l'entenc si és vivint-la entre joves i acompanyant joves a descobrir allò que jo un dia, gràcies als Salesians, vaig descobrir que era la meva fe i el sentit de la meva vida. I per tant, tot allò que faig a grups per mi té absolut sentit i crec que inclús marca la meva existència. La meva vida no anava cap a l'educació, no anava cap als Salesians, anava cap a la banda més científica i coneixent l'obra salesiana de Don Bosco a la Meridiana em vaig donar compte que realment la meva vocació era estar amb els nanos, era donar tot el meu potencial a que els nois que hi havia allà en aquella zona fossin feliços i estiguessin bé, estiguessin sants. I a partir d'aquí vaig començar la meva carrera d'educació, educadora, i fins aquí, fins a Mataró, on ara em sento molt feliç amb grups de fe i sent mestra de nens de primer de primària. Jo a la línia del Josep Ignasi ja fa molts anys també que tinc relació amb els salesians. Per mi, la vida és un do de Déu, és un regal, i en aquest sentit vull viure-la en donació amb els altres. M'agrada treballar amb els joves i intentar que aquesta experiència de fe o de Déu que jo he rebut des de petit i l'he entrellat des de jove, ara també poder treballar-la amb els joves.